Avui, a La Petita des de casa us recomanem un còmic. Ja sabeu que ens agraden molt els còmics. Les germanes Gremillet, El somni de la Sara. El primer d'aquesta nova col·lecció d'Astronave, escrita per Giovanni Di Gregorio i dibuixada per Alessandro Barbucci. Ens explica la història d'aquestes tres germanes, la Sara la gran, la mitjana la Cassiopea i la petita la Lucille. Totes tres investigaran què està passant amb el somni estrany que està tenint la Sara, que la porta molt trasbalsada, on hi apareix una meduseta, i buscaran quina relació té tot això amb el passat de la seva mare. Us n'ensenyem les primeres pàgines. Es repeteix cada nit. Sempre és el mateix bosc, però lleugerament diferent. Floto entre els arbres, sense pes, com si estigués sota l'aigua. I també hi ha les meduses, i nosaltres que les seguim. Les seguim fins a l'arbre grandiós, fins al palau de vidre. Sembla una casa de nines o un hivernacle. Com cada nit, hi miro dins. I la medusa petita és allà. Què hi fa a l'habitació de la mama? Llavors la crido amb totes les meves forces. Qui ets? Llavors es gira i com cada nit em desperto